El nou director gerent del Consorci Sanitari de Terrassa, Ignasi Riera, portarà una línia de gestió continuista respecte al seu predecessor, Pere Vallribera. El principal motiu és que el projecte del Consorci Sanitari coincideix en molts aspectes amb el Pla de Salut de la Generalitat. Això sí, Riera assegura, 4 dies després d'accedir al càrrec, que vol intensificar els canvis que ja es venien impulsant els darrers mesos. Hem de millorar segurament alguns processos assistencials, hem de mirar de contenir despeses d'alguns camps, hem de mirar de gestionar diferent doncs, alguna mena d'activitat, doncs, com per exemple l'activitat concursada, però amb tot això jo crec que el canvi no serà molt gran, almenys la idea que jo tinc no és fer grans canvis, sinó intentar fer més intensivament canvis que ja portàvem fent des de fa 4 anys o 5. La crisi obliga totes les empreses a ajustar les despeses. En aquest aspecte, Riera considera que es pot fer un esforç important en l'àmbit de la farmàcia abolint passos intermitjos a l'hora de receptar un fàrmac. Hi ha moltes vegades que fèiem una medicina en què gairebé d'esma anàvem demanant proves, Amb els últims anys aquesta tendència ha canviat molt i crec que la població segueix estant ben atesa. Segurament hauríem d'intentar fer un pas més amb algunes proves que a l'hora de la veritat no ens acaben fent prendre cap decisió més que demanar-ne una tercera. Les obres de remodelació de l'Hospital de Terrassa ja s'han donat per acabades. Pel que fa a la rehabilitació del Mas Viver de Torrebonica, que ha d'acollir l'Escola Universitària d'Infermeria, s'hi van fent petites tasques de manteniment. La utilització futura de l'espai dependrà també de l'Ajuntament. Ara es fan tasques de manteniment, es van fent petites tasques de rehabilitació, amb l'objectiu que a mig termini pugui anar-hi l'escola d'infermeria, però això s'ha de parlar també amb l'Ajuntament per veure com el pla de ciutat contempla si l'escola d'infermeria ens dona guany que estigui a Torrebonica o es mantingui al centre de la ciutat, si podem fer altres projectes d'ús social, de dependències, de ciutat alhora, o de benestar, que permeti donar una globalitat a la finca, amb un projecte molt clar central, que és l'Escola Universitària d'Infermeria de Terrassa. Riera subratlla que la força del Consorci ve donada, en bona part, des dels centres d'atenció primària. Terrassa impartirà el proper curs escolar 16 de les 24 famílies de formació professional que hi ha a Catalunya. Seran 49 cicles, entre els quals hi ha diverses novetats. Hi haurà 9 cicles nous de grau superior, 3 dels quals a l'Escola Municipal d'Art. També s'aposta per incrementar l'oferta de la formació professional dual i la possibilitat de cursar 2 cicles durant 3 anys. Els canvis també implicaran la desaparició de 3 cicles. En alguns casos, és un intercanvi de cicles dins dels propis centres per adaptar-los a cicles que consideren que són més actius, la qual cosa també dona una bona imatge del que representa la ciutat. Els cicles formatius hem d'intentar que sempre estiguin adaptades a les necessitats reals que tinguin les empreses de la ciutat. Malgrat l'increment i les novetats en la formació professional, els responsables municipals avisen que l'oferta no és suficient per atendre la demanda creixent dels últims anys, que més preveuen que continuarà en el futur. Per això creuen que caldrà una revisió que posi un accent especial en els col·lectius amb baixa qualificació. Un dels motius és que a Terrassa es tendeix a la paritat entre els alumnes que trien batxillerat i FP, amb uns percentatges del 55 i el 45% respectivament. Són un municipi que singular amb la seva trajectòria, amb la seva preocupació i amb la seva actuació de la formació professional i el paper que el Consell de l'AFP ha tingut és l'atractivitat del sistema local de formació professional. Jo diria que és molt elevat. Tota la informació sobre els estudis de formació professional a Terrassa es pot consultar amb una nova aplicació per a telèfons mòbils amb sistema operatiu Android. Es diu Guia FP Terrassa i l'ha creada la programadora de l'empresa SmartCode. Des d'aquesta eina es pot accedir als cicles i als centres on s'imparteix, així com obtenir dades sobre jornades d'orientació, ajuts i pràctiques. L'Ajuntament de Terrassa ofereix als petits comerços, entitats financeres, supermercats i farmàcies els serveis de l'Oficina Tècnica per a la Promoció de l'Accessibilitat. L'Àrea de Planificació Urbanística i Territori ha transmès més de 700 cartes, sobretot a petits comerços, en les que aconsella revisar les barreres físiques d'accés a les botigues.
L'Ajuntament recorda l'exempció de la taxa de llicència d'obres per a les millores en accessibilitat. El consistori alerta que a partir del 4 de desembre del 2017 serà obligatori que tots els establiments tinguin les condicions bàsiques d'accessibilitat i de no discriminació que estableix la Llei General de Drets a les Persones amb Discapacitat i la seva inclusió social. La tramesa de cartes que arribaran els pròxims dies s'ha fet de forma diferenciada per entitats financeres, supermercats i farmàcies. A les entitats financeres es recomana la formació de personal en llengua de signes catalana per facilitar els tràmits a les persones sordes. En el cas dels supermercats, es demana que incorporin servei d'acompanyament per a les persones cegues per localitzar millor els productes a l'interior. I a les farmàcies se les aconsella revisar les barreres físiques i sensorials. Al petit comerç en general se l'aconsella fer el local totalment accessible per a tothom. L'Oficina per l'Accessibilitat ofereix a totes les empreses que treballen de cara al públic l'assessorament necessari i la validació de les solucions adoptades per avançar en l'accessibilitat universal de la ciutat. Aquest servei també recull les peticions i propostes de millora de les entitats que treballen la discapacitat. A les cartes que tramet l'Ajuntament també s'anima a sumar-se al Pacte de la Taula de la Discapacitat, signat el 2012 i obert a tot tipus de col·lectius. Reutilitzar peces de roba vella i donar-les una nova vida té premi. Aquests són els tres dissenys guanyadors de la primera marató de reciclatge de roba, Premi Reinova la Roba, realitzat el passat 26 d'abril a la Fira de Sabadell amb el suport del Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Occidental. 43 dissenyadors, repartits en 22 equips, van buscar entre 4 tones de peces usades, facilitades per l'associació Drapaires i Maus, els elements per fer nous vestits. Tenien 8 hores per fer-ho. Núria Espinac i Madi Álvarez han estat les guanyadores amb el disseny titulat Contrast. Partimos de una camisa de cuadros porque nos gustó el colorido, nos gustó la textura y vimos que podíamos sacarle cierto partido. Entonces empezamos colocándola sobre el maniquí a ver qué es lo que nos sugería y bueno, en parte es la prenda la que nos va hablando y la que nos va un poco inspirando cómo podemos trabajar pliegues, formas, etc. Les dues noies s'han endut 600 euros i el seu vestit passarà a ser propietat del Consorci de Residus. La vicepresidenta d'aquest organisme, Eva Herrero, explica en la valoració de l'activitat la importància de reutilitzar aquest tipus de residu. Perquè pensem que és possible, no?, fer un cicle de producte que incorpori la reutilització de la roba que ja no es fa servir per fer nous productes. El segon i tercer premi estan dotats amb 300 i 100 euros respectivament. Els tres models guanyadors i la resta de finalistes es posen aquests dies al Museu Tèxtil dins la mostra La segona vida de la roba, Emergència o futur, tots els diumenges de 10 del matí a 2 de la tarda fins al 15 de juny. L'entrada és gratuïta. El Banc de Sang i Teixits convoca novament els donants en una altra campanya de captació. Vistos els bons resultats que va donar l'any passat, aquest any es repeteix la col·laboració entre el Banc de Sang i l'Escola d'Idiomes Saltidiomes. Tots aquells que durant aquest mes de maig vagin a donar sang entraran en un sorteig per aconseguir un curs d'anglès d'un any de durada totalment gratuït. I arrel del 25è aniversari, que va ser l'any passat, llavors van decidir col·laborar amb el Banc de Sang. Amb aquesta iniciativa de que tots els que vinguessin a donar sang durant el mes de maig entrarien dintre d'un sorteig d'un curs d'anglès pel pròxim curs, és a dir, el curs de 2014-2015. I llavors aquest any doncs, l'hem volgut repetir, degut una mica a la bona experiència que hem tingut i que van haver-hi més donants de la mitjana, doncs hem decidit fer-ho tornar a repetir-ho. El Banc de Sang i Teixits alerta de la falta de sang en reserva. L'afluència de donants aquest trimestre, comparat amb el de l'any anterior, és un 6% més baix. Aquests últims dies amb prou feines s'ha arribat a les 20 donacions diàries, quan les òptimes són unes 40. Ens va molt bé, el mes de maig sempre és un mes molt complicat, una baixa donació, i bueno, aquest any realment ho repercutim molt més.
Estem a les 12 quasi del migdia, solament amb 3 onans que han passat. Ahir vam fer 16, la mitjana té que ser 40, tenim les reserves també bastant baixetes. El Banc de Sang i Teixits recorda que per ser donant tan sols cal tenir entre 18 i 65 anys, bona salut i pesar més de 50 quilos. Està obert de 9 del matí a 8 del vespre. Els donants tenen el pàrquing i l'autobús gratuït. ¿De 300 alumnes de primària de 5 escoles del Vallès han descobert la Universitat Autònoma de Barcelona i què s'hi fa en algunes de les seves facultats. Es tracta de la cloenda del programa CROMA, on estudiants d'aquesta institució donen un cop de mà en els estudis a alumnes amb dificultats acadèmiques. Nosaltres el que fem és reforçar-los sobre els, com porta la feina a classe, com fer els deures, l'organització sobretot de l'agenda. També donem molta importància al fet que parlin català. Molts d'ells no són pròpiament d'aquí, són immigrants. Els alumnes han pogut veure com s'estudia en una universitat. En el cas dels alumnes de la Font de l'Alba, han vist com es formen els futurs intèrprets. I el que fem són és que ajuden molt als deures, que les vull donar les gràcies, perquè abans no sabia dividir per dues xifres i ara per elles sé dividir. El que m'estan ajudant molt i m'explica com se té que estudiar i tot això. El programa CROMA és una proposta de la Fundació Autònoma Solidària. A finals d'any es commemoren 100 anys de la pràctica de l'atletisme a Terrassa. Va ser la secció d'atletisme del Centre Excursionista qui va organitzar una activitat conjunta. Així queda documentat en un dels llibres sobre la història d'aquest esport a la ciutat, obra de Bernat Serran, qui va ser president de la Unió Atlètica Terrassa a la dècada dels 60. Ara, l'Ajuntament, conjuntament amb tot un seguit d'entitats que promocionen l'atletisme agarenc, ha creat una comissió per consolidar una oferta de curses a la ciutat i commemorar aquesta efemèride. Creiem que és bo celebrar aquesta data per fer un reconeixement a l'atletisme i a totes les persones que l'han fet possible. A l'atletisme, dic també, perquè és evident, nosaltres som una ciutat molt esportiva i sabem que l'esport ha portat molt a la nostra ciutat des del punt de vista social, des del punt de vista igualtat i des del punt de vista esportiu i des de molt més àmbits, no? La comissió ha consensuat un calendari de curses atlètiques fins al desembre. Ja s'han fet algunes d'elles, com la mitja marató, la cursa per la justícia social o la del California Sports. Entre les novetats, la primera edició de la cursa de l'Orgull Gay, la cursa Jaume Leiva, la de la dona, el Vallès Drag Race o una mitja marató de muntanya. A més, s'ha dissenyat un logo per aquest centenari, obra de l'atleta Pep Moliner. Paral·lelament al calendari de proves hi ha previstes altres activitats, com una exposició en col·laboració amb la Federació Catalana d'Atletisme a la zona esportiva municipal de Can Jofresa i reconeixements a personalitats que han promocionat aquest esport a la ciutat, com Josep Planes. No es descarta que es pugui recrear la prova Terrassa la Mata, una cursa de marxa atlètica que es feia antigament quan Terrassa era el bressol d'aquesta disciplina. El Club Natació Terrassa disputarà entre aquest divendres a la tarda i el diumenge al matí la 23a edició de la Copa d'Espanya de Clubs de Natació de Divisió d'Honor i de Primera Divisió, que se celebra a Gijón. L'equip masculí afronta la competició amb el difícil repte de mantenir la categoria. El Club Tenis Elche i el Mediterrani són els rivals directes per eludir la 7a i 8a plaça, les dues que condueixen al descens. Està clar que els nedadors agarencs hauran de donar més del 100% per aconseguir la permanència. Nosaltres, evidentment, el nostre nedador referència és l'Albert Puig. Intentarem a veure si l'Albert l'hem col·locat estratègicament en 4 proves per intentar que guanyi les 4 i a veure si amb els relleus podem estar una mica més amunt de la inscripció que portem. És veritat que és molt complicat aquest any perquè els dos equips que han pujat són dos equips que estaran lluitant pel títol. Per tant, és difícil i haurem de buscar aquest miracle, però tenim intenció de buscar aquest, de mantenir-nos. Per la seva banda, l'equip femení buscarà proclamar-se campió de primera per tornar a estar entre els 8 millors equips d'Espanya la temporada vinent. Tot i que els dos primers de la classificació pugen de categoria, Vera és molt més ambiciós respecte a quin ha de ser l'objectiu de l'equip femení. Jo crec que aquest any tenim possibilitats de guanyar i per tant també ens interessa acostumar les nostres nedadores joves a guanyar, que aprenguin a guanyar, que això s'aprèn en competició i aquesta és una gran competició. Per tant, anem a pel títol de primera divisió.
El Club Natació Palma de Mallorca, el Costa Azar i el Club Natació Granollers seran els principals contrincants del natació a la lluita per la victòria. El tècnic agarenc ha convocat nedadors màsters del club, com Dan Reverte, Víctor Muñoz, Guillem Ramos i Laura Roca, que han de portar l'experiència en aquesta competició per assolir els dos grans objectius del club. El centre cultural s'integra plenament a la Fira Modernista amb una doble exposició. D'una banda, la mostra de cartells de Ricard Casas de la col·lecció privada de Marc Martí i de l'altra, un tas al fons que la Fundació Antiga Caixa Terrassa té del pintor terrassenc Joaquim Vancells. La inauguració de totes dues s'ha fet aquest dimecres, en la que s'ha destacat l'important valor de les obres exposades. Els cartells de cases que s'hi poden veure configuren una mostra destacada d'un dels cartellistes capdals d'inicis del segle XX, just quan la publicitat feia els seus primers passos. Hi ha alguns que són icones de la cultura popular, com el llegendari cartell de l'Anís del Mono i la imatge bohèmia dels Quatre Gats. Cartells modernistes n'hi ha molts, però recollir... Aquí hi ha uns 40 cartells del Ramon Casas que potser la vida en va fer 60, doncs és bastant difícil, no? Perquè molts cops també d'aquests cartells no se'n feien milers i milers, potser hi ha alguns models que se'n van fer 500 o 200 i tampoc el paper no és fàcil de guardar, es mulla... D'altra banda, a l'exposició de Vancells, els quadres que s'hi poden veure són un tas de la magna obra del pintor terrassenc, introductor del modernisme a la ciutat. Destaquen els paisatges d'espais naturals, de l'entorn de Sant Llorenç, interiors de boscos i prats del capvespre. Entre pintura i dibuix podria tenir més de 100 quadres, no? I llavors han buscat tota la que encaixa més amb el dintre amb tot el tema modernisme per poder seguir una mica el tema d'això. Clar, perquè tenim una de les col·leccions importants, penso, d'en Vancells, i hem pogut fer una bona selecció. Crec que hi ha una bona selecció de quadres de Vancells. El Centre Cultural oferirà visites guiades a les dues exposicions aquest cap de setmana amb motiu de la Fira Modernista. D'altra banda, l'Arxiu Tovella també ofereix una exposició modernista. Es tracta d'un recull de fotografies de les botigues de l'època. Hi ha aparadors, entrades a establiments, botiguers i les parades de la plaça Vella que després de traslladar-se al Mercat de la Independència encara segueixen rebent el nom de plaça. Es pot veure fins al 23 de maig. Un professor de l'Institut Joan Salvat Papaseit de la Barceloneta i una professora de primària de l'Escola Viaró de Sant Cugat són els dos guanyadors de la segona edició del Tal com Sents, el concurs de contes que organitza l'Institut Blanchard pels docents de tot Catalunya. Les obres guanyadores són el conte històric El Secret i el relat d'un escabrós assassinat a ventre i llengua. Els contes han estat escollits entre 65 originals presentats, dels quals se n'editaran 17 en un llibre. Parla una mica de la possibilitat de que la reina Isabel I d'Anglaterra hagués sigut un home en lloc d'una dona. Llavors, realment, hi ha uns personatges que lluiten amb aquest fet i al final n'hi ha un d'ells que havia pertangut a la cort de la reina, que és un bufó, un nan, que és l'assassí. Es comença un poble on hi ha un assassinat, tothom està buscant aquella persona i no la troben, i amb això, paral·lelament, una mica, hi ha un restaurant on hi ha un cuiner boníssim. La gent no ho sap, no? Però el que realment s'estan menjant és aquesta persona que estan buscant tot el poble, no? Aquest dimecres s'ha fet públic el premi a la sala d'actes de l'Institut Blanchard, on s'ha destacat la millora de la qualitat dels treballs d'aquesta segona edició. En la primera s'hi van presentar 62 obres, de les quals 17 surten en un llibre encapçalades per Divertimento, el treball guanyador. El concurs de contes vol donar sortida a les inquietuds artístiques de professors i docents. El Tal com Sents està dotat amb 300 i 100 euros pels guanyadors. No sé. No, però...